nostra recta final al magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem doncs, celebrant un aniversari, ni més ni menys que 20 anys són els que fan la companyia de teatre musical Amalgama Musical. I avui doncs, ens acompanyen alguns dels seus membres. Tenim amb nosaltres la Carme Sáez. Hola, bon dia. Bon dia, Carme, vella coneguda del programa. Sí. El Marcial Martí, bon dia, Marcial. Bon dia, tinguem-hi salutacions. El Pasqual Padilla, el mateix que la Carme, Molt bon dia. Acosteu-vos al micròfon quan parleu, perquè si no us sentirem. Molt bon dia. Bon dia. També tenim a la Isabel Gómez. Bon dia, Isabel. Hola, bon dia. I a l'Albert Comella. Bon dia, Albert. Hola, bon dia. Què, d'aniversari estem, Sí, d'aniversari. Contents sí. I contentes. Molt, contents, sí. Però, de fet, bueno, ara ho fem, però ja vam començar el mes de juny ja escalfar motors. El musical de Posem 20 espelmes al pastís. I ara, doncs, el mes d'octubre, doncs, ja acabem de rematar-ho. Molt bé. M'agradaria que algú m'expliqués una mica com va començar tot plegat, perquè estem parlant de 20 anys, però com va començar això? Fa bueno, molts anys. Sí, bueno, però... Qui m'ho explica? A veure. Bueno, el Pasqual, que és el que va enredar-ho tot. El Pasqual i jo són els més antics, són els que quedem de quan va començar. Tot això va ser promogut perquè jo era animador de les Monges Carmelites. I llavors, el 2004, un grup de companys i companyes fèiem els 60 anys. Llavors, durant aquest any, que es vam posar la bona collita del 44, molts actes, vam fer molts actes. I un d'ells, vaig dir, com que jo estava allà a la residència del Carme, vaig dir, per què no fem un musical amb la gent que tinc allà i ho presentem al casal? Primer em va semblar que posàvem una mica de traves, però al final van aconseguir, bueno, us ho deixem, però sobretot no feu pagar a ningú, al públic que vingui. Bueno, i va ser així. Vam fer el musical, bueno, i es va anar molt bé, perquè la gent deia Carmelites, vam preparar els números que teníem allà, i bueno, ho vam presentar molt bé. Degut a això, llavors, com que feia un any que es va muntar el casal, van dir, escolta, perquè tu t'atreveixes a fer un musical amb un altre nom, el que sigui, però presentar-ho, perquè fa un any que estem aquí, doncs a veure, jo... Vaig dir que, bueno, però en la condició de que la gent que tenia, que hi havia les Monges Carmelites, que vinguessin també. Llavors hi havia gent de 40 anys, 50, i tot això, i m'ho van acceptar-ho. Vas fer la subrogació del personal, Ah, això mateix. I llavors, nosaltres érem joves, ara també són joves, però vull dir, tenim 60 anys, ho vam promoure, i, bueno, vaig dir, bueno, provem. Llavors la Carme Parent, que puc dir el nom, em va ajudar moltíssim. Llavors també hi havia l'alcalde, el Vázquez, em van ajudar molt, i a partir d'aquí doncs, em va dir, quin nom posarem? I vaig dir, no sé, doncs mira, Amalgama, Amalgama, que és el conjunt de moltes coses, musical. I llavors barreja, aquí vam fer una barreja i ha quedat així. Molt bé. Bueno, van venir gent, l'Isabel va ser una de les primeres, el Carmen Sáez també, i bueno, i vam continuar. A mi han passat moltíssimes persones que m'han ajudat a fer-ho bé i fins ara. Vull dir que he anat mantenint i fins ara. Molt bé. Isabel, com arribes tu a Amalgama? Bueno, pues jo arribo per una amiga, va ser, per la Teresa Farrés. Sí, me va dir, Isa, per què no? Jo, bueno, pues mira, me vaig animar i vaig començar. Era jove. Ara tinc nets, els nens van néixer i van estar els meus nets, pues l'has portada a de bebitos i al cotxe i han vingut allí i després també han actuat, hem fet moltes coses amb ell. Molt com bueno, pues com la la Ventafocs, Sorrisas y Lágrimas, Mary Poppins, en total teníem com uns 10 nens. Nes del Pasqual, Neus, de l'Antonio Caballero, i havien fet unes coses molt maques. Molt bé, molt bé. El següent o la següent en embarcar-se en aquest projecte? L'Albert. Jo va ser gràcies a la Isabel, perquè jo tenia una cafeteria, i aleshores una vegada va vindre i m'hem fet això. Ja ens coneixíem de l'ESDE, una escola de dansa. I jo dic, i què feu? Mira, fèiem això. Jo dic, ho vull veure. I vaig anar de públic. Vaig anar de públic i quan se va acabar el festival jo m'apunto.
I fins ara, no sé si fa 17 anys o més. Déu-n'hi-do. Sí, el meu home... Veu entrar el 2008. Sí. 2008. El meu home també n'actuava. M'agrada molt el transformisme. Aquest any també me transformaré. També et transformaràs. Sí. Molt bé, molt bé. M'agrada. Molt bé. He fet números molt macos, inclús, en el marit de la... No se't sent, Pasqual, no se't sent. Deixa'm posar-te. Compartim el micro. Hem fet números molt macos, inclús en el marit de la Isabel, l'Àngel, vam fer el full Bonti, vull dir que no es va fer res de caram, pantaló, vull dir que hem fet números molt bonics. El que deia també la Isabel de Sonrises i Làgrimes era molt bonic, perquè va haver una etapa que van venir gent jove a nosaltres. I vam estar molt bé perquè ells van portar alegria, que ja en tenim nosaltres, però ells van aprendre molt de nosaltres i nosaltres estem contents. I vosaltres d'ells, clar. Sí, és el que es tracta. I vam estar un conjunt molt maco. El que passa que després s'ha anat fent gran, anant estudiant. Un el tenim a Euro Disney, que és el Corca, que també ens ha ajudat. Tinc molt contacte amb ell encara. I, bueno, i a partir vam fer números molt bonics. Molt bé. Els nets són a la universitat. Els nets també. Els nostres nets també van col·laborar molt. També s'han fet grans. El que passa que s'han fet grans i ara, doncs, mira, bueno, tinc la neta que de tant en tant em ve a posar les llums i coses. El meu net també a vegades es filma. Vull dir que... Molt bé. Eren petits, però ara són grans i tornen a estar... Després de l'Albert, qui va arribar? Qui va ser, la Carme? Jo vaig ser la de les primeres. També va ser de les primeres, Carme? La primeríssima, la Maria Teresa Ferrés, la Maria Teresa Esplugues. I tu vas ser de les primeres, de les primeres que vam anar. La Teresa. La Pepita i la Teresa. I la Pepita, la Pepita Fauró també. La Pepita. La Rosa també, però... Elles van entrar després, eh? Van ser de les primeríssimes. Sí, però de les primeres vam ser les dues Tereses, Esplugué i allò, i jo, i ella també, però vam anar nosaltres primer de tot. La Carme no estava gaire... Pasqual, no se't sent. Jo sí que estava segura. No. Que... Pasqual, no se't sent. No se sent. Sí. Ja està. Vam dir que sí. Que la Carme, sí, primerament no estaves gaire molt, però bueno, al final te'n vas adaptar, ja està. Vam ser de les primeríssimes. Carme, primers... recordo quan vam anar comprant a Bascans els vestits, les dues Tereses i jo, per allà baix a Barcelona. Escolta, tu... Anaven a Barcelona. Molt bé, molt bé. Sí. I el darrer en arribar, que segurament també fa uns quants anys que està, és el Marcial. Sí, correcte. Jo fa 5 anys i la veritat va ser... Jo ja feia el seguiment, eh? D'Amalgama ja feia 2 anys que, bé, els veia actuar i, francament, m'agradava molt, eh? Anaves de públic. Sí, anava de públic. I la veritat sigui dita de que el món de la música i el món de l'actuació m'ha agradat sempre molt. Aquest és el motiu per la qual els seguia. Tot i de sobte, pues, lògicament, nosaltres érem molt aficionats, tant el Pasqual com jo, a anar als plenos de l'Ajuntament. Sí. Cada mes. I, bueno, i aquí ens vam conèixer, vam parlar, vam, com aquell que diu... en fi... aconseguir, pues, lògicament, que ell me'n proposessi el fet aquest, perquè jo li comentava les actuacions que feien. I, escolta, et vols incorporar? Diu, pues sí, pues, la veritat que m'agradaria incorporar-me. Molt bé, al principi ell em va considerar les cançons que tenia jo de cantar, o sigui, per fer un rodamiento, com aquell que diu, dintre de l'espectacle. I llavors, pues, la meva idea sempre ha sigut, pues, aconseguir, captar un àmbit en la qual poguessis representar a tots els cantants. Si poguessis representar a tots els cantants femenins, la veritat que ho hauria tingut complicat. Però sempre ha sigut la idea meva. Per això jo sempre he canviat de cantant, de música, que... poguessin representar, lògicament, amb la música que tenim aquí, tant català com castellà. Vull dir que... Molt bé. Molt bé. I, bueno, fins ara, que la veritat, jo puc veure un nivell prou important dintre del que és els actors i actrius que hi participen, i això fa que jo agafi més desitjos, més ganes de dir... Vull integrar-me cada vegada més perquè veig la qualitat que existeix
amb l'àmbit de del que és l'espectacle. Mai hagués dit que d'una sala de plens s'acabi en un escenari. Bueno, però sí, no, ja és això, l'escenificació ja és aquesta, oi? El Marcel no se'n recorda que una vegada ens van reunir tots els centres civils de Sant Feliu i tu estaves a Mas Llull. I vam fer una reunió en la qual vam parlar de tot això. Cert. Que vam parlar que hi havia la canalla, que hi havia jovent i tota la història. Llavors tu vas dir, doncs m'agradaria. O sigui, te'n recordes d'això? Sí, cert. Jo pensava, tenia associat el fet aquell de que... No se't sent, Marcial. Que jo una cosa, espera, per què no en comptes de moure el micròfon us moveu vosaltres? Que crec que serà més fàcil. Em sembla que sí, Sí, oi? Serà més fàcil, perquè tota l'estona el micròfon va boig. Sí. Digues, doncs sí, és vital. Li haig de donar la raó al Pasqual perquè va ser precisament en una reunió que vam tindre en conjunt on es va plasmar a l'hipotètic fitxatge, perquè no, aquí no hi ha fitxatges ni res, sinó la incorporació. Però jo pensava que, com havíem tingut una relació, parlar i tot això sobre el Pep, doncs, pensava que m'ho havia plantejat en un dels dies que hi va haver el ple. Per això que jo crec que potser, i estic amb la certesa que ell tot la raó, i jo potser tinc un incís només de la possibilitat que fossi, diguem... Molt bé. Digues. Vull parlar. La gent no sap el que realment és aquest festival, l'interior que té dins. És molt important que la gent sàpiga que fan moltes hores de preparació, roba, maquillatge, llums, so. Això és molt important, perquè quan escoltes a una persona que no et coneix, em diu, què estàs fent? Me faig playback. Ai, playback! Sí. No sap el que és, el bonic que és, i sobretot quan vas a una residència, la pell se te posa de gallina, plores, perquè li estàs donant vida a aquesta gent. Li estàs donant el que no tenen. Per mi és molt important i m'agrada molt per això. No estem pagats. Estic totalment d'acord amb tu. No, més aviat Albert. Paguem, Perquè t'has de comprar moltes coses. Jo aquesta setmana m'he gastat uns quantos dinerets comprant, i mira què tinc, perquè tenim una o dos burres allí plenes, però clar, si són 7 vegades o 8 les que surts, cada vegada t'agrada canviar de vestir, de complements, sabates, i vulguis que no, cada vegada adquirint coses. Quantes persones formen per ara de la companyia, aproximadament? Entre les persones que actuen i persones que estan a darrere, que no es veuen, uns 28. Déu-n'hi-do. Si no, gairebé una trentena vegada, de persones. Després de la pandèmia, vull dir que s'han incorporat bastanta gent, perquè d'homes sempre érem 3 o 4, ara ja som 11. Vull dir que Déu-n'hi-do. I de senyores, doncs unes 17. Molt en aquesta ocasió hi ha quatre persones, quatre senyores que no vindran, que els hi faré un reconeixement diumenge, que no poden venir perquè no es troben bé. Vull dir que segurament... Motius de salut. Sí, però molt bé. Llavors jo el que vull dir també és que l'interès que tenen els meus companys de fer un musical, perquè aquest, per exemple, esclar, em vam sortir el mes de juny, vam acabar, no? Però, clar, ja saben que a l'octubre sempre tenim una festa de tardor i participem. Doncs la voluntat que han tingut de cada... durant el mes de juliol, que feia tanta calor, venien a assajar per tenir-ho preparat. Fins que al final, al final de juliol, van dir, mira, reposem una mica perquè tanta calor també ens sap greu. Però, bueno, van tornar al final d'agost. I altra vegada, llavors vam tenir l'oportunitat del setembre, com que no es fan activitats, doncs ja l'Ajuntament em va deixar que anéssim ensejant per preparar el musical. Doncs durant aquest mes de setembre, a vegades al matí, a vegades a la tarda, han vingut, han posat molt interès, molt bé. Vull dir que és un reconeixement que faig als meus companys, perquè són una gent formidable. A vegades els assajos, ai, que no surt bé, que sí que allà, però a l'hora de la veritat, diumenge, sortirà bé perquè l'escenari ens transforma. A mi, precisament, a mi m'agradaria molt sortir, també, però, esclar, no puc. Vull dir, els meus números
prefereixo donar-los als meus companys. Però, bueno, per feina tinc jo, no? I, Carme, com s'escollen els números? Cadascú... Cadascú s'escoll el seu, però llavors sí, no? També... M'han d'agradar. Amb ell, que li agradi. No, no. I potser dius, mira, Pasqual, triat aquest. Aquest no fa per tu, aviam. No, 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 no. Oh, sí, sí, sí. A veure, és, tot... que... és a dir, vosaltres podeu, aneu ara... fent propostes? Sí, però jo sí. Conec... sé la persona tal com és, quin número li va més ben bé. I, esclar, la Carme, a vegades, fins que al final vaig aconseguir que fes els números que... A veure, la Carme, per exemple, quin números li van bé? Bueno, la Carme ha fet de tot, eh? Vull dir que ha fet un número de la Madelon, que era la Sara Montiel, molt bé. Ha fet tangos, ha cantat sardanes, vull dir que de tot. Molt bé. I el Marcial? Sí, bueno, Olivalente. Sí. Diguem que un barridor general, de tots els actors, el Julio Iglesias, el d'allò, el... N'he fet tant que ara no me'n recordo. Rafael? Rafael, potser? Sí. No, bueno, no. Rafael no l'he interpretat, però ha sigut un vano bastant, del caràcter de la bastant important, perquè torno a reiterar el fet aquest de que el que jo vull és senzillament és intentar representar tot el vano possible dels actors que interpreten a Espanya. Inclús el Cliff Richard, com a excepció, el Tom Jones també l'he interpretat. Molt bé. Bé, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Català, sí. També, cançons boniques, català, i a més, vull dir, pues, també flamenco. El que l'Isabel... L'Isabel? I sempre, lògicament, obert a la col·laboració, perquè ja està el que és el tema del que actua pròpiament dit, i actua en funció de la cançó que va interpretar, però també ha de tindre la seva coreografia. Clar, no, i tant. La coreografia, senzillament, el digui, escolta, necessites ajut, vinga, som-hi, jo ja estic a la coreografia i faig el que creguis i consideris. Això és important. I la veritat, no hi ha cap negativa en aquest aspecte, sinó que ens ajudem entre nosaltres perquè tot porti un fi, que és el que tots volem i desitgem. Molt bé. A veure, en l'Isabel. L'Isabel, passa una cosa, que sempre, en tots els números, ella li va bé, però sempre, si vol una cançó, sempre em pregunta, Pasqual, què et sembla? Sí. Home, em sembla molt bé, Isabel. Ah, vols dir que sí, que sí, allà. I al final fa el que a ella li agrada, perquè ho fa molt bé. Vull dir que tots, li poses una sardana, li poses un tango, li poses un no sé què, una... No sé, la Tina Turner, vull dir, que tot. Però la Celia Cruz. Té aquesta cosa que sempre diu, ai, vols dir, Pasqual, que ho faré bé. La veritat és que... I al final surt bé. Vull dir que és una persona que no diu, no, és que vull fer això, no. Sempre ho consulta i jo l'animo perquè, a veure, jo, els gustos que té l'Isabel pràcticament són els meus gustos. Vull dir que fa molts anys que ens coneixem i bé, sempre li deixo fer el que a ella li agrada perquè ho fa bé i a més és el gust que a mi m'agrada també dels nostres temps. Però bueno, normalment el que vol fer una cançó t'ha d'agradar aquella cançó perquè sí, t'has de posar dintre aquella cançó i tant, i has d'interpretar la cançó i no t'has d'allà però, però hi ha persona que això no comprèn, li agrada aquesta cançó perquè l'escolta i ho vol fer-ho i no és això, clar, una cançó s'ha d'interpretar, vull dir que un playback no és una cosa tirada, és molt important també fer-ho a més de cantar-la, interpretar-la i si pot ser, no imitar tant a l'artista sinó tu mateixa, però saber-ho jo és el que faig. Jo intento, m'adapto a la cançó, però lo faig meva. Lo faig una mica al meu tarannà. I quan surto a l'escenari, sincerament, perquè no m'agrada mirar-me al mirall, sinó m'agrada interpretar el que jo sento i com estic al dia i aquell moment. Entonces, interpreto la cançó, o la ballo, o la dic, si fas la Celia Cruz, o la Tina Turner, totes aquestes que sempre que m'agraden, però jo intento posar la meva personalitat en aquesta cançó. Molt bé. I l'Albert, el transformista, sí, no? De la colla? L'Albert també té una virtut, que l'Albert tant pot fer una cançó molt sèria, recordant el seu pare, o un amic, o el que sigui,
i fer un transformisme i fer riure. Vull dir que té una qualitat que és aquesta. Tant pot fer números molt seriosos com d'alegre i fer tonteria. Vull dir que tant ell com la seva senyora. Vull dir que bueno, tenen aquesta virtut. Deixa'm parlar. Jo t'hi he fet l'entrada perquè sàpiguen més o menys. Ja, sí, ja sense, ho sé, Pasqual, ja sense ho sé. Descuidar. Sí, sí. Que és a l'entrada, però hem d'anar sortint, bueno, eh? Sí, però sense descuidar-me a tots, a les altres 20 persones que tinc a darrere. Mm-hmm, sí, sí. És una representació. Parla. Mira, a mi tot el que faig, ja ho saps tu, m'agrada, però el que sempre me'n recordaré és que els treballadors d'allà, més els companys que tenien nens petits, van fer La Bella i la Bèstia. Mm-hmm. Ah, sí. Mira, em poso mal solament de pensar-ho. Com tu vas fer Mary Poppins, sí, jo vaig recordar La Bella i la Bèstia. I la que més li agrada a Pasqual, que m'està donant la pallissa, per a veure si la faig, la faré. Si la meva dona... Ai, volia que ho fessis ara, també. En aquest... No tinc la dona, la tinc malalteta. Mm. Un petonet maca. Pues, em vaig fer Lady Gaga. Mm-hmm. Vaig fer Lady Gaga, que va sortir també... Sí, molt bé, bastant molt bé. I Lady Gaga... Quan fas una altra vegada Lady Gaga? Perquè la gent no se'n recordarà. I el Pasqual, a mi no m'agrada repetir. I la que vam fer tu i jo del Barón de... Bueno, però... El Barón de Vidé. Bueno, però això, tu vas ser com un replis, perquè això el primer que va fer un senyor que es va deixar, que és el Ramon. El Ramon ho va fer i es va morir. Sí, va ser més que recordatori per ell. Sí. Mm-hmm. Doncs escolteu, hem d'anar acabant. Recordem que l'espectacle i amb molta força seguim endavant per celebrar aquest 20è aniversari, que com dèiem, és com la culminació. És un 20è aniversari que s'ha anat celebrant al llarg del 2024. Es farà al Casal de la Gent Gran a partir de les 5 de la tarda, aquest diumenge, dins de la festa de tardor. Pasqual, per acabar, explica'ns una mica... Què trobarem en aquest espectacle? Bueno, en aquest espectacle, a mi hauria agradat fer molts números atreçats, però bueno, n'hi ha tres que farem. El primer és una representació de tots els meus companys, sí, que són Carros de Fuego. Això ja vam fer-ho i és molt bonic. Vull dir, és un homenatge als meus companys, ¿vale? Carros de Fuego. Després hi ha també, per exemple, al final, el Brindis de la Traviata, que també és nostre, vull dir que ho vam fer-ho. I no sé, no vull explicar res més, ja ho veuràs. Serà sorpresa. Llavors, el títol té doble sentit. Té doble sentit. És el sentit de que durant 20 anys encara seguim endavant i també en el sentit de que han començat les activitats i amb molta força seguim endavant. Vull dir que té dos alternatius, diguéssim. Amb força i gana i il·lusió. Clar, i amb molta força seguim endavant, perquè... Es diu molt amb això, no? Fantàstic. I que per molts anys sigui. I de passada... I és una continuació de que vam posar 20 espelmes al pastís i ara representa que és, doncs, en falta seguir endavant perquè el pastís potser també estarà en nosaltres al començament i quan sigui. Molt bé. Doncs Carme Sáez, Marcial Martí, Pasqual Padilla, Isabel Gómez i Albert Comella, membres tots ells d'Amalgama Musical, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bé. I enhorabona per aquests 20 anys. Sí, gràcies. Ens veurem dilluns altra vegada, no? Molt bé. Que vagi molt bé. Després, el dilluns explicarem, Carme, explicarem com ha anat, potser ha anat malament. Sí, que m'ho tornarà dilluns, oi? Cal dir que tots tornem. A veure si expliqueu que vinga. Que vagi tot molt bé. I com es diu en aquestes ocasions, molta merda. Molta merda. D'acord, gràcies.